Álvaro Middelman creu que la família Hidalgo ha decidit desprendre's del millor actiu de Globalia, Air Europa, bàsicament per raons financeres. Una mala notícia, diu, per al consumidor. És una concentració de poder en el transport aèreo, especialment en Espanya, que hace pensar de que estamos ante un proyecto de oligopolio. L'exdirector d'Air Berlin a Espanya creu que si les autoritats de la competència autoritza la fusió, les Balears perdrien connectivitat a les rutes amb Madrid i Barcelona i a les que tenen menys freqüències. Si nadie lo remedia, pues puede tener un efecto sobre, de una parte, las frecuencias y de otra parte, lógicamente, los precios. A més, veu inevitable que la fusió acabi destruint llocs de feina. Si tú haces una operación así, lógicamente vas a buscar fórmulas de racionalizar la operación y recuperar la inversión. ¿Y cómo se recupera esa inversión? Pues reduciendo costes. ¿Y cómo se reducen costes? Pues si hay duplicidades, pues se sustituyen. L'empresari creu que hauria estat més beneficiós que Air Europa s'integrés al grup europeu d'Air France i KLM, perquè té menys duplicitats a Espanya.